Bon dia, veïns i veïnes. El Fòrum d'Associacions i Col·lectius Saludem-nos de Sueca vos convida a les jornades prejocs populars el divendres, dia 1 d'octubre, de 5:30 a 8 de la vesprada al Parc de l'Estació. Persones adultes i menudes, gent major i jovenalla, trobem-nos totes i tots i celebrem que Sueca és un poble inclusiu i saludable. Davant el xoc per la soledat, el joc de fer veïnat. Divendres 1 d'octubre, a partir de les 5:30 al Parc de l'Estació. T'esperem. I canta una cançó con gran salero leré. Mare, ya estoy casi. Caramba, ¿qué es eso? Fòrum Saludem-nos de Sueca. Y ustedes lo van a ver.